Vinga. No seguis tant, dos. Va, que no és la Paula. Vale, no seguis tant. Gràcies. Sense córrer. No hagi de fer el pit endavant. La vida aquí és bona, eh? Ferran! Així si pots. No perdem la vida, va, que està bonic. No entris al pit endavant. Vinga, que entrarà la cotxadora, fort, aquí dos. Enxaneta, anem penjant. Vinga, Paula, ajuda-la. Vinga, sentem tot aquest tremolor. Tranquil. La cotxa, l'enxaneta. És molt gran aquest castell. Celso, fort. Va, Ho peta molt, eh? Marta, fina. Fina. Vinga, tranquils tots. No, Marta.